Bueno, la situación es la que es, pero es cierto que si ganamos el domingo lo vemos todo de otra manera. Eso también es cierto. Discurs optimista per blindar-se del bany de crua realitat que rega els ànims a mirar la classificació. Sortir del túnel és la missió setmana rere setmana. Per Albert, dicta una sentència inapel·lable. Aquest equip, malauradament, s'ha acostumat a mirar cara a cara l'abisme. Ocupa l'Atlètic Balears posició de descens, una plaça a l'infern on s'ha ubicat en 11 de les 22 jornades disputades. La meitat del curs amb l'angoixa per bandera i una afició que no canta victòria casolana des del 6 de novembre contra el Numància. La grada, graduada a perpètu en patiment, ha passat de l'eufòria a la indiferència i la presència d'Onésimo no acaba de llevar el dol de cada diumenge. El seu bagatge és de 5 punts de 15 possibles. ¿El tiempo se esgota? Tiempo y de sobra. No sé, quedan 16 partidos y si no voy mal. Y la distancia que nos separa, ya hablando de los play-offs, no sé si son de 9 puntos. El temps pot ser relatiu. Les urgències, no. Demà, contra el Cornellà, enèsima oportunitat per iniciar una nova vida.